en Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Previsiones de tempestes y episodios en pedra a la Safor. Gandía permitirá que las poblaciones de la comarca puedan aprovechar la futura planta de biomasa. Estem pendents d'eixes tempestes que en les properes hores començaran a recórrer la península i que, segons els models, deixaran episodis de curta durada i amb precipitacions intenses. Això sí, no parlem de pluges generalitzades en tota la Comunitat Valenciana, sinó de precipitacions focalitzades en punts concrets. En principi, esta dana es visitarà des de demà dimecres, quan es preveu que entre pel Mediterrani i pot evolucionar de diferents modes, per la qual cosa caldrà actualitzar la informació. A hores d'ara es poden dir que hi ha avisos activats per al dimecres en les tres províncies, per tempestes fortes que podrien portar també pedra. Per al dijous es preveu precipitacions en el litoral sud de València i nord d'Alacant, és a dir, en l'àrea de la Safor. Estes pluges arribarien durant la matinada i el matí del dijous, associades a este fenomen de gota freda. I encara que es tracte de fortes pluges, en cap cas suposarien la fi de la sequera. Con sol o correr en estos casos, el canvi del temps suposarà un parèntesi per a les altes temperatures que estem passant durant este mes d'agost, i en el litoral les màximes se situaran per fi per baix dels 30 graus. L'episodi d'inestabilitat meteorològica finalitzarà a partir del dijous, de manera que el cap de setmana ja es preveu una volta a les temperatures típiques d'esta època de l'any. Gandia estudia obrir a la resta de municipis de la Safor el servei de triturat de desbrossaments i de podes agrícoles, una iniciativa que es posarà en marxa en les noves instal·lacions que es col·locaran en l'antiga pedrera de Matxuquera. Es tracta de la nova planta de biomassa que estarà operativa en esta zona degradada, que es pretén rehabilitar gràcies al compostatge d'estes restes vegetals i que atendrà una demanda del sector agrícola, que és el que més està patint pel decret de la Generalitat que prohibeix la crema d'estos residus. Amb això, la planta de Matxuquera es convertirà en pionera en la Comunitat Valenciana a l'hora de permetre que el terme de Gandia siga el primer municipi de crema zero. Per altra part, tal com ha explicat la delegada de Medi Ambient de Gandia, Alicia Izquierdo, s'obri la possibilitat per a que la resta de localitats de la comarca també puguen fer ús d'esta instal·lació. Érem dels primers municipis que marcava ja aquesta previsió. Jo mateixa recordo haver fet declaracions així amb vosaltres en el que ja dia que nosaltres no teníem previsió que anàrem a patir excessivament talls d'aigua ni restriccions d'aigua perquè el nivell hídric, malgrat que era més baixet que altres anys, s'havia mantingut. Penseu que nosaltres tenim una zona de pluviometria de les més elevades del País Valencià, que és la Caldereta, que no és directament Gandia, però bueno, és la zona de muntanya, i per l'orografia que tenim podem dir que recollim bastant aigua. El problema en si del funcionament d'esta planta serà més bé com es traslladen aquestes restes vegetals fins a Matxuquera. Per això s'està pensant en diverses possibilitats, encara que la que més cobra força és la d'oferir un servei similar al que ja es du a terme amb la recollida de mobles vells a Gandia, en la qual l'usuari sol·licita la retirada via telefònica i se li passa a recollir en el dia acordat. En qualsevol cas, més enllà del triturat, la idea és processar les restes per a donar-los un futur ús. Sabeu que enguany, per exemple, havia sigut un any important per al Departament de Medi Ambient, havíem augmentat justament quasi 1 milió d'euros la contrata de parcs i jardins. Encara no s'ha produït el canvi d'empresa, perquè és cert que l'adjudicació nova l'ha guanyat una altra empresa que no és l'actual, que entrarà a treballar l'1 de novembre, però sempre tenim una previsió d'increment. Tu pensa que les contractes, legalment parle per la llei de contractació, sempre es poden augmentar un 10% del total al llarg de l'any i, per tant, l'Ajuntament sempre té aquesta previsió, perquè són coses que poden passar. És a dir, o que tingués una desgràcia, mantenir l'incendi aquella vegada de Matxuquera i aleshores se va haver de mobilitzar més diners i, per tant, a nivell econòmic podrem mantenir aquest increment d'hores. Seguim amb les entrevistes estiuenques a persones reconegudes de la nostra societat. I avui és el torn d'una persona que va ser portaveu del grup municipal al Partit Popular i que torna a ser-ho després d'un temps. Es tracta de Víctor Soler, qui des de molt jove ja tenia eixa vocació política, fins al punt que va encaminar tota la seva carrera acadèmica a eixe àmbit. Però més enllà de la seva professió, Soler és una persona amant d'una banda de la música, amb Bumburi com a cantant de capçalera, el qual imita
en esdeveniments familiars i d'amics i del qual es considera el major friki de Gandia i els voltants, o David Bowie i Leonard Cohen, així com també del cinema clàssic. Regreso al futuro és la gran trilogia que el va portar a les sales de cinema i també de la lectura, relacionada sobretot amb la filosofia i la política. Molt familiar va passar la seva infància en el mercat d'abastos de Gandia, on els seus pares tenien una fruiteria i on ell treballava i jugava a parts iguals. Per assolir la felicitat són moments i no podem estar feliços 24 hores al dia per molts motius, però intenta sempre que pot ser-ho. Pues mira, jo pense que la felicitat són moments i que ixa pues, lectura que alguns fan de bueno, soc feliç tot el dia, totes hores, no sé, crec que és molt complicat. La vida te posa en circumstàncies molt adverses, malalties, qüestions de salut, problemes laborals, econòmics. Hem d'aspirar a aquesta felicitat i hi ha que intentar almenys en algun moment del dia, quan uno, jo soc molt practicant de la frase cada dia tiene su afán, no? I que cada dia busquem la felicitat en les xicotetes coses. Precisament Leonard Cohen té una cançó que es diu Anthem, que diu there is a crack in anything, hay una grieta en todo, así es como entra la luz. El que vull dir és que hi ha que ser, hi ha que tindre esperança en la felicitat. Víctor Soler, porter de futbol contrastat, cantant en la intimitat, gran cinèfil i lector, afortunat i familiar, però sobretot cercador de la felicitat en les xicotetes bretxes que s'obrin diàriament i que donen l'oportunitat de trobar-la i viure-la al màxim. Famílies joves, inclús algun que altre animal domèstic. Una imatge habitual a l'estiu és la presència d'un grup de persones banyant-se a la desembocadura d'un riu cap a la platja. Una imatge que a certes zones d'Oliva ja no es tornarà a repetir perquè el passat divendres uns cartells prohibien el bany a les desembocadures dels rius Molinell, la Séquia del Vedat o el Tou. Hem decidit des de l'Ajuntament d'Oliva posar aquests cartells perquè, per precaució, dona que la sequera que estem patint està fent que el caudal del riu hagi disminuït, el parc natural, el que és el que gestiona que aquestes comportes puguin obrir i que el caudal fluïsca més o menys, actualment, per protecció també del parc natural de la Marjal, està fent que l'àvia que obrin vagi cap allí i fa que els nostres rius, Molinell, Vedat i Tou, vagin amb menys caudal. L'aigua de les platges d'Oliva, recorda Llopis, s'analitzen per comprovar la seva qualitat, un anàlisi que no es produeix a les desembocadures de rius. A més, en èpoques de baix caudal, l'aigua pot provocar problemes de contaminació o estancament. L'Ajuntament el que pretén és que si aquesta situació canvia en uns dies, siga pel clima, que vinguin més pluges o el parc natural obri les comportes, llevarem aquests cartells de prohibició i també pues, posarem els que pertoca, que són els de no apte per a bany, donar que aquests caudals no estan analitzats setmanalment com si les nostres platges i per precaució, per protecció als banyistes, pues, hem decidit fer aquesta gestió. Per ara, assegura el regidor de platges, no existeix cap informe que certifique la presència de contaminació a aquestes aigües que puga produir problemes de salut a les persones. Frutas Amador patrocina els esports. Bellreguard es posa de peu per aquí que Llopis l'ha rebut amb els honors que es mereix una persona que ha marcat una fita històrica al municipi de Bellreguard en particular i a la comarca de la Safor en general. Quarta posició en els Jocs Olímpics de París en la prova de 110 metres tanc, que és la millor posició d'un saforenc en la nostra història i també la segona millor posició d'Espanya en esta prova en tota la seva història, sols darrere d'Orlando Ortega en Rio de Janeiro 2016. Quique Llopis arribava a Bellreguard amb el vitorès del seu nom, amb l'aplaudiment de tot el municipi que decidia eixir al carrer per a retre-li l'homenatge que es mereixia, així com el propi consistori que va organitzar una rebuda amb honors per al que és l'heroi dels Jocs Olímpics per al municipi de Bellreguard. I per a ell, per a Llopis, tot
un moment molt especial, ple de felicitat i que el va ajudar, sense dubte, a poder arribar on ha arribat en els Jocs Olímpics. Sí, sí, per suport. De fet, bueno, sempre quan acabava, que estava tranquil·lament ja en el llit, o estava en la villa ja tranquil·lament, em ficava a mirar a veure tots els vídeos que n'hi havia, perquè al final, com dic, és un extra de motivació, veure que bueno, paralitzar a tanta gent, encara que siguin 13 segons, per a apoyar-te és algo que increïble, que algo que pensava que mai arribaria. I t'esperaves tanta gent avui la rebuda a l'Ajuntament? No, la veritat que no. També siguent tres setmanes que és i tot, pensava que no vindria tanta gent, però bueno, que de totes formes molt agraït. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.